La Federació Catalana d'Automobilisme va celebrar divendres la seva gala anual de lliurament de premis, a més d'un centenar d'esportistes i entitats col·laboradores corresponents a la temporada 2013. L'acte, celebrat a les instal·lacions del Consell Català de l'Esport a Esplugues, va aplegar unes 300 persones en un ambient distès i festiu. A l'acte hi van assistir pilots, responsables d'escuderies, clubs i entitats, així com familiars i amics dels més de centenar de premiats que van participar la temporada passada en alguna de les 94 curses celebrades a Catalunya. Aquesta xifra suposa un increment del 10% respecte al nombre de proves de la temporada 2012 i, de nou, té el seu màxim exponent en la cursa de Fórmula 1 o el Rally Catalunya, les dues d'abast mundial. En el seu Parlament, el president de la Federació Catalana d'Automobilisme, Joan Oller, va retre homenatge a la família de l'automobilisme a Catalunya i va reclamar de les administracions més sensibilitat cap a aquest esport. Oller es va mostrar optimista de cara a la present temporada. Si fem balanç del 2013, hem de dir que, a pesar d'aquest any tantes dificultats, doncs en realitat s'han fet 10 proves més que l'any anterior, no? Tots sabem que el nostre esport precisament no és econòmic, no és com anar a jugar a petanca, que pots anar amb unes boles i potser fer una cerveseta després, sinó que el nostre esport és un esport car, no? Jo quedo sorprès i per això abans comentava amb el meu Parlament de la resiliència de la gent del nostre esport, els esforços econòmics que fan tant ells com les seves famílies per tirar endavant tots aquests projectes. Jo crec que avui feia molt de goig veure com estava tot això ben ple de gent i els pilots, les seves dones, famílies, donant suport i fent entendre una mica que la família del motor, a pesar de les dificultats, ostres, empeny i tira endavant. I estic convençut que aquest 2014, que tothom diu que veureu aquests brots verds i no sé què, tindrem uns bons campionats. De fet, la sol·licitud de demanda de proves pel 2014 està superant amb escreix les nostres previsions. Per tant, jo confio i espero que tinguem un 2014 potser fins i tot millor que el d'aquest 2013. Oller va indicar que l'objectiu de la federació serà generar nous recursos i va agrair el suport de tots els patrocinadors, amb el RAC, Mafre, Mavisa, Fabulor, AIG i també Genís Marco, peça imprescindible de l'Open RAC de karting. En l'acte també es va reconèixer la feina i dedicació dels expresidents Jordi Vinyes, Ernest Font, Francesc Balaguer i Josep Maria Carrió, a qui es va nomenar presidents honoraris de l'entitat.